Another day is dawning, a new song on the air. A brand new hope is forming, adventure take me there. It's a new day for me. I feel it in my bones, I feel alive, I am set free. It's a new day for me, and nothing in this world will interfere. This is my year. I've been watching closely now, been looking for a sign, and I can feel inside of me that this season is mine. Whoa, whoa. Feels so good to be alive, the sun upon my face. Per mi els castells de Llorenç són unió. Per mi els castells de Llorenç són força. Són una emoció de poble. Són una oportunitat per fer-ne. Són la unió d'un poble, no? Que un dia doncs, estem tots allà. Són emoció. Són un fet singular. Fer poble. Són festa. El millor que m'ha passat. Són únics. Són afició i tradició. Són esperit, no? És un cúmul de gent i una gran afició i esborronat total. A mi em suposa, malgrat no ser de Llorenç, d'haver viscut tota la vida, un arrelament a la terra. Són la il·lusió del mateix poble per fer aquells castells. Per mi, els aficionats de Llorenç són l'essència castellera, no? Feels so good to be alive, the sun upon my face. I tell you this will be the year that I will find my place. So look out world, 'cause here I come, I'm coming for you fast. What's done is done, what's gone is gone. La Vox Populi, no? En fi, coses que corren, no? Que si l'origen dels castells d'aquí ve de quan les colles de Valls es desplaçaven cap a Vilafranca i passaven per aquí. Sí, llavors quan se va començar a fer, llavors es va dir sí, perquè això ja s'havia fet, que era una tradició, que passaven els de Valls per aquí amb carros. Bé, hi poden haver diverses teories, però la veritat és que a hores d'ara no n'hi ha cap que pugui concloure realment què va passar. Si és que hi ha teories que diuen que els xiquets de Valls passaven per aquí, s'aturaven i feien castells, potser sí, o potser també podria ser, que per mi és potser la teoria que explicaria més bé el tema, i és que la gent de Llorenç anava amb els xiquets de Valls però a actuar amb altres poblacions. Això sí que està documentat, castellers d'altres llocs actuant amb els xiquets de Valls amb altres poblacions. La cosa curiosa d'aquí a Llorenç és que no tenim cap document que ens certifiqui que els xiquets de Valls vagin venir aquí a Llorenç a fer castells. És a dir, això és un cas únic en què si busquéssim en altres poblacions on els castells estan arrelats, doncs primer sempre trobem els xiquets de Valls que venen al poble i fan castells per la festa major. De fet, les referències més antigues que coneixem dels castells de Llorenç es remunten a l'any 1890. És a través d'una publicació, devia ser el Diari de Tarragona, que porta una referència, que es faran castells als aficionats de Llorenç, els aficionats locals. Després trobem que els xiquets de Valls inicien una davallada cap a finals del segle XIX i com que els xiquets de Valls necessitaven el suport de la gent del poble per fer grans castells i els xiquets de Valls desapareixen del mapa festiu, aquells aficionats, a base d'estar al costat dels xiquets de Valls, van aprenent tècnica. Bé, quan hi ha aquesta decadència, els xiquets de Valls deixen de venir, però els aficionats locals diuen, bueno, doncs farem castells igualment
però sense els xiquets de Valls. I llavors trobem, a finals del segle XIX, en aquesta època de decadència, en què moltes poblacions que havien vingut els xiquets de Valls es decideixen, el jovent del poble, a fer castells ells pel seu cantó. Doncs la meva teoria és que aquí a Llorenç hi havia un nucli d'aficionats, aficionats castellers, no aficionats no només a fer pinya, sinó a pujar, en què s'ajuntaven amb els xiquets de Valls i anaven a actuar en poblacions del costat. Clar, estem a Llorenç del Penedès, Llorenç del Penedès està al Rovell de l'Ou del Penedès, rodejat de places de primer ordre, de primeríssima ordre, com serien el Vendrell, com seria l'Arbós, com seria la Bisbal, com seria Vilafranca. Esclar, jo no em costaria gaire pensar que aquesta gent es desplaçaven en aquestes poblacions i allà aprenien l'art de fer castells. Un bon dia, aquests aficionats van dir, escolteu, i si ho fem nosaltres també, castells? I així va ser, per mi, que van començar els aficionats de Llorenç. L'altra cosa curiosa, que aquesta sí que ja no és singular, sinó que és pròpia del moment social i econòmic de l'època de finals del segle XIX. I és el fet que surten dues colles de castellers a Llorenç. Són dos grups de jovent separat, que fan castells. Això ja surt documentat a l'avantguàrdia de l'any 1900, que ja diu que els jóvens de la població, separats en dos bàndols, la paraula exacta és los jóvenes, en dos bandos, doncs empezaran a levantar los atrevidos castells. Aleshores, a la festa major, cada cafè, cada grup, feia la seva actuació. Unes eren el cafè de Cal Marçal, un cafè particular, i un altre cafè que hi havia, que en deien la Sala de Baix. Eren dos cafès privats que aglutinaven la vida social del poble. Que als anys 10 i 20 el món dels castells es moria, senzillament el jovent li va donar totalment l'esquena. Els castells per aquell jovent era una cosa anacrònica, era una cosa passada de moda, era una cosa dels nostres avis, era una cosa que no molava, que es diu avui, no? Què va passar? Que totes aquelles colletes de gent, d'aficionats locals, de pobles, que encara van mantenir viva la flama sense els xiquets de Valls i encara anaven aguantant, fins i tot aquestes colletes d'aficionats també van desaparèixer. Curiosament, casualment, sigui el que sigui, això és una altra singularitat molt interessant, és que a Llorenç, als anys 10 i als anys 20, aquests aficionats locals van continuar fent castells, Tenim informacions a l'any 1903, el 4, el 18, el 19, el 22. Són anys, perquè us feu una idea, que ni els xiquets de Valls els contractaven a casa seva. S'explica d'aquella època que ha acabat, explicava el Raspall, que ha acabat el temps del batre, el segar i del batre, els camps o les eres eren plenes de palla i de pallers, i aprofitaven els xicots per practicar els castells. Assajaven a l'era, al costat d'un paller, i després el dia de l'actuació no és com ara, que ens passem uns quants dies assajant, no? Era una part totalment improvisat, no? Després de la guerra, la veritat és que el tema sembla quedar en un punt mort, però no a nivell de colla, sinó a nivell general. És a dir, al món casteller li costa una mica tornar a reemprendre. Després, als anys 50, 60 i 70, la cosa es refreda bastant. La veritat és que no hi ha moltes notícies, no hi ha informacions. Els aficionats de Llorenç, tot i que hi eren, tot i que ajudaven, continuaven anant amb la colla, etc., però no estan documentades poques actuacions aquí a Llorenç, n'hi ha molt poques. I need to get my story straight. My friends are in the bathroom getting higher than the Empire State. My lover, she is waiting for me just across. Bé, només recordo això, jo ara en aquests moments, que es havien fet castells. Tota la joventut no havia vist mai de castells d'aquí a Llorenç, mai. Quan vam començar nosaltres, que s'havia parlat de que s'havien fet. Bé, això nosaltres anàvem amb un mocador de pagès que d'aquí. Guanyi de pagès tampoc abans, ves allò que passa. Anàvem... Un mocador de casa i un tros de camisa pedaçat, no és com ara,
que ara venim aquí i sembla que anem a festa major. Llavors anàvem amb pantalons apedaçats i jo què sé. Home, miraves d'anar una mica arreglat, però bueno, no hi havia l'abundància d'ara, eh? No. Primer vam començar a la plaça del Castell i després ja es va passar a la plaça del Pros. I al Pros hi havia la tombola, hi havia les vespres que diu l'Antonio, i doncs ja es va començar a fer ambient. Una mica d'ambient. Fent com unes completes i s'anaven allí al balcó de la rectoria, i allà hi havia la tómbola. I després d'això, de fer els castells, es va idear fer la síndria. I això es va anar augmentant fins que es va passar a l'Ajuntament. I llavors l'Ajuntament va ser una gran idea perquè s'hi va posar tot el poble. Tot això és el que hem anat coneixent a base de retalls i de la transmissió oral que ens ha arribat, diguem-ne, no? La transmissió oral a través d'aquesta gent que jo sí que els he conegut, el Fernando Conellera, el Fontanals, el Micaló, el Tambodó, el Fuster Carreter, aquest tal Raspall també. Aquesta gent són gent que hi hem parlat i és el que han explicat ells, diguem-ne. So let's set the world on fire, 'cause we can burn brighter than the sun. Won't you carry me? L'arrencada d'aquesta última època és una mica pel fracàs d'aquesta activitat que es feia, que pujaven els nens i uns quants de Llorenç, però era una cosa una mica informal. Ens vam trobar l'any 74, em sembla que és l'any 74, que estaven anunciats els castells, els nens del Vendrell, que no pujava la colla sencera, sinó que pujaven uns quants i amb els del poble feien com se venia fent, alguns castells per omplir la vigília. I aquell any no es van poder fer castells perquè o venien molt pocs o venien sense ganes o el que sigui. Que llavors el Josep Rafecas Ràfols era el que portava els falcons. I aquell any 74, es va enfadar molt, perquè la festa no va sortir. I va dir, per haver de fer això ja ho farem els Llorenç sols, que abans ja s'havien fet castells. Però l'any passat, l'any 77, va ser quan ens vam posar a organitzar una mica. We are young, so let's set the world on fire, 'cause we can burn brighter than the sun. Llavors vam anar a buscar la gent que feia castells amb els nens del Vendrell, que eren gent gran, que hi anaven en aquell moment, com eren el Cisco Micaló, com era el Joan Fontanals, l'oncle Joan, el Fernando Galrítol, o bé el Tom Badó. Vull dir, aquesta gent són els que llavors estaven anant amb el Vendrell i venien a ensenyar-nos el que era un castell, perquè, esclar, fer coses netes sí que en sabíem, més o menys, i pujar una mica, però no sabia cap tècnica ni de pinya ni de res. Al principi de fer castells dels anys 70, com que molts veníem dels falcons i teníem la roba blanca, els pantalons i això, una mica imitació de les colles castelleres, ens posaven pantalons blancs. La camisa era cadascú portava la seva, però els pantalons molts eren amb pantalons blancs, no tots, alguns quants anaven amb pantalons blancs. El que veia davant, doncs hi veia el Pau Mitjans, el Josep Rafecas, el Manel Vinyes, el Joan Mitjans, també en aquells moments també el meu pare també hi era, el Camilo i molta altra gent. Vam començar fent castells amb enxanetes de 12 i de 13 anys, que eren grandiosos per pujar a dalt. I aquí quan se va començar es feia la torre de 6, 4 de 6, aixecats per sota cap, es va començar així, i veus, hi pujava tothom. Llavors el dirigent, els que eren més bons, els feia pujar, saps què vull dir? Doncs sempre he tingut el convenciment que en un poble que tots han de posar el nostre gra d'arena. Uns seran fent de primers o dos els castells, els altres farà jugant al futbol i els altres farà agafar el micro i parlar. I que d'aquí ve
que em van dir per fer de speaker o de presentador d'això dels castells de Llorenç. Si em dius quants anys no ho sé, però fa molts anys. Written in these walls are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. Moltes vegades els assajos es feien dintre el dia que tocava assajos de falcons, es feien assaig de falcons i llavors s'ensejava algun castell allí. Per començar, recordo l'anècdota que el pilar de 5 es havia ensejat a l'escenari del centre amb la trampa oberta i posàvem el pilar allà al mig perquè si queia no caiguessin de tant avall. Jo el que me'n recordo més de tot va ser com es va fer el pilar de 5 aquí, que el va fer el Pep del Fuster, el Pau, un pilar de 5 aquí de trinca, que llavors el Pep del Fuster anava amb la colla de Vendrell, que és el primer pilar, un pilar guapíssim, que per ser Llorenç, els aficionats, doncs, bueno, ja era molt. The story of my life, I take her home, I drive all night to keep her warm in time. It's frozen. The story of my life, I give her. Però recordo que encara hi havia la farmàcia, la Rosa Fabregat, que no sé quants anys fa que no hi és, però molts, i jo amb el micro estava arrepenjat allà al portal. Hi havia un graó i per veure els castells estava allà amb el micro. I d'allà jo anava dient doncs, els castells, no? I van fer el pilar de 5, el primer pilar de 5 que es va fer aquí, que ja ho hem dit abans, el Pep de Galfuster, que llavors no es havia mai fet el pilar de 5, si jo no recordo malament, però és igual, però jo recordo que allò va ser una cosa així, no? Una cosa, allò que no s'havia vist mai, no? I es va celebrar, escolta, la gent va gaudir i aplaudir, i jo, escolta, amb el micro, també explotava, no? Allà, hosti, tu, vull dir, va ser una cosa extra, no? I la gent, vinga, un fort, allò, no? Escolta, i s'ensorrava. I spent her love until she's broke inside. The story of my life, and I've been waiting for this time to come. Sempre m'han agafat de baix. Vaig provar de terres una vegada i no anava bé. El sent nerviós, tremolava i no. I a camí baix, bé. Jo vaig començar a fer castells a l'època relacionada amb els falcons. Era petitet, tenia sobre uns 7 anys, i llavors van començar amb els castells i faltaven enxanetes, doncs vinga. Durant el castell, home, mentre durava el castell, doncs, aviam que si em tocarà patir gaire, i quan deia, ja sortit bé, no he patit gaire, perquè clar, passaven llavors, i el tremolar, i bueno, que la gent no en sabíem. The story of my life, I give her hope, I spend her love until she's broke inside. The story of my life, the story of my life. Bueno, llavors era un nen, no? Vull dir que feia falcons, a l'entorn hi havia els castells del Vendrell, els castells de Valls, vull dir, a l'entorn veies els castells i els senties els castells, i quan es va plantejar de fer castells per la vigília, bueno, entusiasmat perquè era una cosa que sempre havia cridat l'atenció i tenies l'oportunitat de provar el que eren els castells. Jo vaig començar, bueno, als anys 70 eren, perquè el Pau Mitjans em va enredar. Diu, tu series bo per fer castells? Bueno, primer vaig començar amb els falcons. I una festa major em va dir, ara puja castells, no? I sí, cap problema, doncs vaig començar a pujar els castells i m'encantava, em feia molta por, però m'encantava a la vegada, saps? Recordo els primers anys que el màxim repte era poder assolir la Torre de 6, no? A partir d'aleshores, l'evolució va ser brutal, perquè la Torre de 6 després ja va quedar
com si no res, no? Al tornar a arrelar l'any darrere l'any, un any darrere l'altre, el fet aquest suposo que molta gent dels Falcons s'hi afegia amb els castells de la vigília i a més d'aquí donava peu que doncs, li trobava el coquet dels castells i tenia l'oportunitat de saltar doncs, amb els nens de Vendrell. Però esclar, molts d'aquestos han pujat primer aquí i després han anat a fer castells a fora. O sigui que tampoc no deix de tenir sentit que puguin continuar fent aquí, no perquè ara vagin amb una colla d'això, ara aquests no en podran fer. I've been wandering around the house all night, wondering what the hell to do. Yeah, I'm trying to concentrate, all I can think of is you. Well, the phone don't ring 'cause my friends ain't home, I'm tired of being all... Jo crec que la fa especial el fet de que sigui una cosa espontània, el fet de que un dia determinat la gent del poble s'engresqui i diu avui farem castells, no? Aquí és més important la participació i el fet que se'n puguin fer la mateixa prova de dir no es fan 3 castells, se'n fan 5 o 6, perquè la qüestió és que hi pugui participar més gent i hi hagi més gent, i es fan doncs, sense necessitat de ser un repte ni fer un rècord de res. Però per mi és una festa de poble, dintre la festa major, com veus aquella munió de gent, com veus aquests aficionats als castells que pugen, les emocions que senten aquests, i vius això, això no té preu. El dia de la vigília de la festa major, doncs el que trobes, que clar, ja vas una mica nerviós, ja surts dels coets, que està a punt allí, una mica massa nervis. Jo, mira, any rere any, i més, que he desenquart que un dia no em fessin, però t'hauria de faltar. És que els castells, la festa major de castells, si no, no és festa major. I per això, doncs, per mi té èxit, perquè és natural, és un acte natural, és sincer, que et surt de dintre, i això només cal que ho veieu, quan s'ha acabat l'exhibició de castells de la Vigília de Llorenç, els mateixos castellers, el que arriben a saltar. Days go on and the nights just feel so long. Even food don't taste that good. Drink ain't doing what it should. Things just feel so wrong, baby, when you're gone. Hey, baby, when you're gone. Jo vaig començar a fer castells aquí a Llorenç quan vaig venir a viure. Home, evidentment, fent castells al Vendrell no podíem deixar perdre l'ocasió de fer una cosa diferent amb els castells, com era amb gent que normalment no feia castells, i per tant era un ambient diferent, no tan tècnic, més humà, i hi havia molt bon rotllo i ens ho passàvem molt bé. Sempre havia fet cridar l'atenció al món casteller, però no em veia capaç de fer temporada. Per tant, per mi va ser la bomba, descobrir un lloc que feien castells un dia sol, amb els assajos previs, i m'hi vaig apuntar i, bueno, fa, ja et dic, tots els anys que puc hi vaig. Doncs vaig començar amb un concurs escolar aquí a l'Escola de les Cometes de Llorenç. Hi anava el meu germà i jo ho tenia vetat completament pels pares, però em sé fer molt pesada, com vull. I al final vaig començar a fer de cassoleta amb l'escola i d'aquí ja va vindre el Pau, si no recordo malament, a casa, a enredar el paper a la mama perquè vingués aquí a fer castells de Llorenç, que els hi faltava doncs, bueno, canalla per fer de pom, que hauria ser, doncs, això, 92 o 93. Crec que vaig ser la primera noia, almenys la meva memòria és el que em diu, I després sí que van entrar, potser un any o dos després, va entrar la Geni, que sempre fèiem de parella juntes els dosos, però sí, recordo ser la petiteta, la cassoleta i la mimada de la colla. Home, jo vaig començar, devia ser al començament, el 93. Al principi d'això, vaig començar perquè, bueno, em vaig xocar, anava als Falcons, i em vaig xocar moltíssim, perquè jo venia de fora i vaig veure això, que era una cosa totalment única, espaterrant, única.
Hi havia la diferència de que als assajos hi havia la gent que normalment treballava i, esclar, al fer-ho a la vigília el volum de gent que hi participa és molt més gran. I, esclar, veure aquella època pujar el Raül de Cassola i el Pep Ràfols d'Enxaneta amb aquells homes allà, aquella torre de 6, allò era més alta que una torre de 7 actual, aquelles torres de 6. Era terrible, sí. Aquells tresos per sota amb aquella gent allà dalt i vinga amunt, vinga amunt. Allò era divertit, ens ho passàvem bé, les coses allà on siguin. Jo recordo la frase que tinc així del Pau més endintre és nena, tu cap amunt, si el castell va malament o veus que es mou, amunt, amunt, amunt. Tu, que si cau, que caiguis a sobre. I jo, vale, pujava, el castell es movia, estava a dalt, dic, hòstia, ara he de baixar. I el Pau deia que si havia de caure el castell, que estigués a dalt. I llavors allò el que em costava més era baixar. Sí, a més, caure era divertit. Sí, a mi m'agradava caure. Mocador, em sembla que això va ser l'any 93 que es va... Jo no recordo abans d'haver-hi mocador. Si la gent portava el mocador que li devia semblar, però no tinc un record, El que tinc, el 93, doncs, bueno, es va fer aquest mocador, que va ser el del pilar, el primer pilar que vam fer, el mocador groc amb el pilar, estampat al pilar, de 5, i a partir de llavors em sembla que, no sé si el 94 potser no es va fer, almenys no el tinc, tots els altres els tinc, vull dir que es van fer mocadors cada any, i es va crear la tradició del mocador per identificar cada any. I clar, els d'aquí és normal, no ho sabien, els propis de Llorenç, que sempre ho havien vist com a normal, no ho sabien apreciar tant com un que venia de fora. A mesura que es anaven fent els anys, que es anaven celebrant, la gent que venia de fora, és que pensava que venien gent, caps de colles dels millors de Terrassa, venien de Barcelona, del Castell de Fels, dels de Valls ja no en diguem, i els de Vilafranca, tots els caps de colles venien aquí a veure, a viure aquella essència, aquell èxtasi. És a dir, a partir del 92, quan va baixar molta gent a fer castells als nens del Vendrell aquí, hi va haver moments que es va plantejar, es podia fer un 3 de 7 ben bé, tranquil·lament. No es va voler, però perquè llavors érem implicat a la colla, parlant clar, allò que hem dit, aquí hi ha gent que en fa sempre, i el bo d'aquests castells és la gent que participa en aquest dia i que només ho fa aquest dia, que és l'essència d'aquests castells. Que la gent que en faci durant tot l'any acompanyi, més que sigui el protagonista de fer el castell. Diguem-ne que jo crec que fem una modalitat de castell en la que tots estem còmodes i no volem córrer riscos innecessaris. Sempre hi ha l'eufòria de qual dia que tires el castell, que llavors hi ha un aixabuc de gent que t'ajuda, que sembla que puguis més, però la gent que va al davant, jo crec que ben assenyadament, sempre es diuen l'any que ve. Jo era animat, com eufòric, això, i molt entusiasmat, diria la paraula, veient aquest ambientillo, aquest món particular de Llorenç referent amb els castells. M'hi insistit molt amb el Pau, jo dic, podem fer aquí... No el veia entusiasmat amb ell. I trobava raro que no s'entusiasmessin en fer una colla, una petita colla, encara que fos una petita colla, que era en aquella època que començaven a sortir colles com a rovellons. I llavors, és molt fàcil, si quasi tenim tot, perquè molts d'aquí anaven cap a Vendrell. Clar, només faltava un pom de dalt, pràcticament. I amb el temps ho vaig entendre, vaig entendre que era molt més fàcil. Una colla és molt més complicada i necessita molta gent, dedicació. Nosaltres aquí ho teníem fàcil, teníem la base, que repeteixo, els falcons, s'ensejaven poc, era fàcil, i aquesta base servia per fer els castells de la diada de festa major, que era una nit màgica pels que estàvem aquí, no? Perquè, a més, ben portat, doncs quedava rodó. I per això jo vaig entendre que no era necessari fer els castells de 7. Si volies fer castells de 7, t'anaves a Vendrell. Jo des que vaig entrar, des que soc petita, clar, jo qui he vist a davant ha sigut el Pau Mitjans, sempre davant de la colla, i crec que és d'aquí he tret tots els valors que tinc en relació als castells de Llorenç. I ell sempre ens va transmetre aquest afany de participació, de que sigui una cosa oberta al poble, de que pugui participar tothom que en tingui ganes, i crec que sense adonar-me'n, jo i els que potser estem al davant, no ens hem plantejat el tema del castell de 7, perquè ja hem après que els castells de Llorenç són una altra cosa, que és una cosa diferent, és una cosa especial, una cosa molt bonica, però que no té aquest afany de créixer més. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you.
Well, by now you should have somehow realized what you gotta do. And I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. Well, I'm sure you've heard it. Era molt interessant perquè a aquella època gent que no tocava el món casteller per res, doncs feien papers que avui dia molta gent no faria. Es ficaven de crosses, es ficaven de baixos i feien papers allí que pensaves, i dones sobretot, el que deia la Montse Giró, la Roser Ferran, tota aquesta gent allà sota, que no feien mai un castell en tot l'any. I els veies allí amb una fervorositat i vinga, i tot això. Entre aquests de baix i tots els de dalt que pesaven molt més que un 3 de 9 d'ara, allò era terrible. Hi havia moments que es patien, hi havia moments. Vaig començar a fer castells l'any 97, em sembla que era. Suposo que anàvem als assajos, anàvem a mirar, era un dia que hi havia ambient al poble, que sorties, que s'estava bé a fora, i va ser una mica casualitat que ens van demanar, doncs ja que esteu aquí, veniu i ajudeu a fer de crossa. Vaig començar de molt petit, que tenia 7 anys, el 96 em sembla que és, d'aquest mocador, perquè, no sé, de petit era com una mona, m'agradava molt emparrar-me per tot arreu. Jo vaig néixer a Girona, vaig vindre nou aquí, vaig veure els castells, tothom m'animava que pugés i pujava bé, doncs amunt. A mi sempre m'ha agradat molt els castells, anar a veure castells a plaça i això, però bueno, no he sigut mai una persona ni gaire àgil ni res com per pujar i suposo que algun cop algú em va dir mira, per estatura i tal, podries fer de crossa i m'hi vaig apuntar de seguida i així he anat fent més o menys continuadament aquests anys. Al juliol no sé quedar-me a casa i m'agrada molt sortir a la fresca i veure tot l'ambient que genera al voltant dels castells. Home, jo, com que tots som nous quan comencem, però era uns nervis, perquè a més estaves allà de crossa, veies que quan allò pujava ja no podies fer res, no podies marxar i llavors havies de respirar fort i dir, nervis. Jo crec que l'essencial és la gent que hi ve, que són gent que probablement l'únic que tenim tots en comú és o que som de Llorenç o que ens estimem Llorenç i que després a partir d'aquí ens diferencien moltes coses, però que trobem aquest punt d'unió que és el fer castells junts un dia a l'any i és molt maco. Bé, jo crec que els castells a Llorenç, fins i tot pels que no hem estat gaire, a vegades molts anys, amb un peu dins i un peu fora de la colla i hem vingut molt amb no tota la disciplina dels que estan al capdavant, ha sigut, és una de les festes populars més autèntiques que hi ha aquí a la vora. A nivell de participació tots són facilitats i de seguida t'hi sents molt còmode i ben acollit. Jo crec que, encara que participi gent que ja fa castells normalment, l'essència no es perd mai, perquè hi ha l'esperit, i com que l'esperit ja està creat, ja s'ha portat tants anys, la gent ja s'ho pren d'aquesta manera. Sí que canvia tècnicament, perquè es poden fer moltes diferents coses, perquè ja la gent ja està preparada, no necessita tants assajos, es dedica més el temps a la canalla que pas als grans, però l'únic que canviarà és una mica la tècnica de fer les coses, però l'essència, aquella manera de fer, de trobar-se a les nits per poder fer això, és a dir, el dia de la festa major, la vigília, tot allò ja s'impregna tothom d'aquell esperit i per tant no hi ha un canvi perquè hi hagi més gent, sinó que és l'esperit, és l'essencial, que és el que s'ha fet i perdura. Sense poder dir que siguin més professionals, diguem-ne, com que hi ha més gent integrant que ja van a colles, suposo que arrel que aquí comencen i els hi crida l'atenció i llavors van a la colla,
quan tornen aporten tots els beneficis del que han après i això ho fa més dinàmic. Realment ara amb menys assajos fem més bona feina, crec, vaja. Quan el Sebas ens va demanar si volíem col·laborar a l'hora de portar la colla, doncs vam intentar com aplicar aquests coneixements que havies adquirit als nens, o sí, bàsicament als nens, i dius, va, doncs intentem aquí a Llorenç, ni que tinguem pocs assajos, que la cosa es pugui estar una mica més assajada, que la canalla pugui practicar una mica més, perquè sempre hem tingut canalla que no ha sigut de cap colla i que ho ha après aquí i que llavors en un mes i mig n'han d'aprendre. El primer castell que vaig fer va ser un pilar de 4 per la festa major a la vigília i anava jo d'enxaneta i em vaig sentir bastant bé. Vaig saber que hi havia tanta gent pel carrer i veia tot. Vaig començar a fer castells als 18 anys perquè m'agradaven molt els castells i a casa meva no em deixaven fer castells, així que quan vaig tindre 18 anys vaig posar-m'hi, que llavors no em podien dir res. Jo que la meva filla faci castells m'ha suposat un retrobar-me amb mi, perquè jo de petita m'agradaven molt els castells, en aquella època les noies no podien fer-ho, i sento una enveja sana, I aleshores és una emoció molt gran. Els assajos a vegades depèn de qui pugem, però també si no puges pots estar per allà i jugar, encara que quan són castells més grans hem de fer silenci per no desconcentrar-te. Jo vaig començar fa un parell d'anys, vaig començar perquè m'agraden molt les tradicions i era una cosa que ho veia per tot arreu i tenia ganes de provar-ho, i també perquè el meu avi tota la vida ha fet castells i jo sabia que veure'm fer castells el faria molt feliç i cada any em ve a veure i també em fa molt feliç a mi. És el meu poble i hi ha tota la família, tinc els amics aquí i en canvi en altres colles no coneixeria tanta gent i aquí a Llorenç estic amb els companys de classe i jo m'ho passo bé aquí. Bueno, jo principalment perquè la meva família, el meu pare, el meu avi, no sé si els meus avis i tot això, han fet castells aquí a Llorenç. També perquè faig falcons i gairebé tots els falconers fan castells, disfruto. Depèn de quan, perquè també tinc molt de nervis. Em notava que formava més part de la festa major. I a més, a part de la festa major hi havia, vaig poder conèixer més gent del poble, hi havia molta més unió, els assajos eren molt importants també, m'ho passava molt bé. Sí que m'he plantejat anar a colles més grans, però això suposa que fan castells de dimensions molt diferents i em fan més respecte. En canvi aquí és més familiar i castells més petits i em sento més segura. Jo el que em fa tornar cada any és el que es crea en aquesta petita plaça. Aquest ambient familiar que es fa de poble aquí normalment es feien els dilluns pel vespre i que la gent deixa un moment de les seves vides rutinàries, per dir-ho d'alguna manera, que els veus arribar amb l'entrepà, que alguns venen de la feina, alguns venen i que et comenten què tal, no sé què, després també tot el que és aprendre, tot això de l'art de pujar a castells i que a poc veus que te n'en vas sortint cada vegada més i al final li agafes el gust a tot això que és... Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. És que per mi la festa major eren els castells. Era cada any, no? Escoltaves jo ja esperava escoltar el cotxe que venia amb el toc de castells pels carrers anunciant els assajos i ja deia, ja comencen els assajos. Ja comença la festa major. Festa major i pujar a la pinya, uns nervis... Pujar a la pinya, el primer castell, després ja en relax i dir, bueno, ja està. Sí,
Sí, molt maco. La veritat és una sensació molt maca. Més aquí a Llorenç que en qualsevol altra colla. Evidentment, suposo que el sentiment aquí és més fort. Em venen a veure, em venen a felicitar quan entro aquí juntament amb ells, si ho he fet bé, si no... Em fa molta cosa, em fa molta impressió, pujar, em poso molt nerviosa, però jo prefereixo viure-ho des de baix. Des de baix ploro, només veure els castells, ploro, se'm posa la pell de punta, increïble. Molts nervis i llavors m'agafa una mica de por, però sí, també estic satisfeta al mateix temps. No sé, és que veus tanta gent que t'està mirant i sense t'il·lusiones. La sensació del dia 9 d'agost és única, no es pot descriure, em sembla. Genial. Amb les places que he anat fent castells, com la d'aquí Llorenç, cap. La sensació de plaça és inexplicable, nervis, tensió, sents les gralles, la gent, el caliu, tens ganes de fer-ho bé, que tot surti bé i quan estàs allà dalt i veus tot el carrer ple de gent i de nit, és espectacular. Se't fica la pell de gallina. I si t'emociones més mirant la gent, de la pinya o del tronc o això, t'emociones més això que no pas que si l'han fet o no l'han fet. Bueno, alguns diuen que amb això s'hi veu una mica l'origen dels castells, l'essència, o dir-li com vulguis, no sé si és l'essència. Però sí que una altra manera d'entendre els castells. És molt propi, a més molt singular, vull dir, no és una cosa que es faci habitualment, marxa de l'òrbita dels castells fets. O sigui, trobo més important per mi que es facin aquests castells que les pròpies colles que venen aquí a fer castells el dia de la festa major, quan el dia que sigui que venen les bones. Aquests castells de la Vigília trobo que tenen més sentit en si per donar-li caliu i singularitat a la festa major de Llorenç. Vull dir, de les altres actuacions de castells, o sigui, de jornades de castells, n'hi ha a totes les festes majors, n'hi ha moltes. Com aquesta no n'hi ha cap. Per tant, això per mi és molt important i s'ha de mantenir, només faltaria. Jo crec que els aficionats de Llorenç no moriran mai, perquè si sabem transmetre de generació en generació aquesta passió que hem anat rebent de les generacions anteriors, si els que estem ara portant-ho i ara sent actius a la colla, al grup, sabem seguir mantenint aquesta flama i transmetent-la a la canalla que està actualment i tothom que anirà entrant, jo crec que és una activitat que pel seu format tan reduït i de ser d'una cosa a l'any, crec que seguirà sent molts anys i molt plena. Per mi els aficionats de Llorenç, en el món casteller actual, on es fan aquests grans castells, el veig una mica el símil com, ara que estem al Penedès, com aquests grans cellers que avui dia es fa tot perfecte, tecnificat, fantàstic, una cosa, una meravella, però en canvi tinc el meu avi que em diu, escolta nen, vine cap aquí, i em posa allà en un quarto fosc on té una bota, la bota del racó, diu, mira, aquest vi l'he fet jo amb les meves mans. Tota la vinya que veus al costat, diu, està molt bé, oi? Però aquest vi l'he fet jo. Me'l poso, me'l provo i el trobo el més bo del món. Doncs per mi els castellers de Llorenç són aquests, és la bota del racó del món casteller. Per mi, els castells que fem a la Vigília a Llorenç és autenticitat. I per mi els castellers de Llorenç són sentiment i tradició. Són unió. Per mi els castells de Llorenç són poble. Significa nervis i passió. Són diferents perquè no porten tothom la mateixa camisa. Per mi els castells aficionats de Llorenç és un èxit. Són fer poble. Per mi els castells de Llorenç són fantàstics. Són cultura popular. Per mi els castells de Llorenç són una forma de creixement personal. Per mi els aficionats de Llorenç són singulars. Són excepcionalment únics. Són l'essència de la festa major. Per mi els castells de la Vigília són potser el punt culminant de la festa
no? És el moment més vibrant, no? de tota la festa major. You could be larger than life.